Bon dia, som el clan de Rebobina el passat. Vam fer un projecte de prehistòria acompanyat de Mane, Mar, Maria i jo, la Paula. La prehistòria té tres etapes, el paleolític, el neolític i l'edat de metalls. El paleolític, que vol dir la antiga, els homes i les dones s'alimentaven de la caça de la recol·lecció. El paleolític s'alimentaven de la caça, de la pesca i de la recol·lecció. El paleolític van descobrir el foc, que va permetre escalfar-se i acuinar-se. A continuació us parlaré sobre el neolític. El neolític, què vol dir? Pedra nova, els homes i les dones van aprendre a conrear la terra i a domesticar els animals. Habitaven al poblat, al costat dels camps, i van deixar de ser nòmades i es van convertir en sedentaris. S'alimentaven de l'agricultura i de la ramaderia. L'agricultura, que era conrear la terra, la primera planta que van conrear havia sigut el cereal. I la ramaderia, que era domesticar els animals, el primer animal que van domesticar havia sigut el gos. Van inventar la ceràmica i el fus i el taler. El fus i el taler van aprofitar les fibres naturals per fer teixits. I la ceràmica es va permetre transportar els aliments, coure'ls i guardar-los. A continuació us parlarà la meva amiga Paula sobre l'edat dels metalls. A l'edat dels metalls van desenvolupar el comerç i la metal·lúrgia. La metal·lúrgia ve del metall. Van desenvolupar l'or, l'estany i el peón. I ara la meva companya Maria us va fer un resum. El paleolític. El paleolític vol dir pedra antiga. Els humans vivien de la caça i de la recol·lecció. El neolític. El neolític vol dir pedra antiga. Els humans vivien... Pedra nova. Sí, espera. El neolític vol dir pedra nova. Els van aprendre a conrear la terra i a domesticar els animals. L'edat del metall. L'edat del metall va començar 4 mil·lenni abans de Crist i va construir l'última fase de la prehistòria. Espero que us hagi agradat.